El primer que han fet la desena d'assistents al taller de gravat del Centre Cívic Urgell ha estat crear un dibuix i transferir-lo a la superfície a tallar. La tècnica de l'estampació és una barreja de creativitat i artesania que els ha posat a prova. Para mí es un proceso muy interesante el trabajo manual que hay detrás en esa parte del proceso artístico que es la estampa. Han utilitzat gúbies per buidar la goma, aplicant les tècniques de la xilografia, però amb un material més tou i fàcil de treballar. Després han procedit a entintar les peces i a estampar diferents tipus de paper. Per això han fet servir una premsa tradicional japonesa que es diu Baren. Tots han tret profit d'aquest taller de 2 hores. Volia experimentar alguna cosa més complet, però en principi he començat per una cosa molt senzilla per veure com sortia i com quedava. Té que treballar amb coses simples, amb línies molt marcades. A mi m'agrada molt les Venus, és una reproducció d'una Venus paleolítica i en realitat s'ha aconseguit amb línies molt simples. La sessió l'han feta en el marc de l'exposició del grup de gravadors del Sant Lluc, del qual el Juan Manuel forma part. En aquesta ocasió han treballat el tema de l'anatomia i fins al 30 d'octubre es pot veure la mostra que acull diferents tècniques i estils.